Benvolguts oients del programa Espurnes, bon dia tingueu. Dijous passat va morir el Gaddafi i ETA va declarar la fi de la seva activitat terrorista. Però jo ja tenia preparat un altre tema i no m'ha donat temps de canviar-ho tot, així que ho deixarem córrer per un altre dia. Al març de 1938, els nazis varen aconseguir la unió d'Àustria al Tercer Reich. Aquest esdeveniment, preludi de la Segona Guerra Mundial, va tenir lloc sense que la resta de les potències europees fessin res més que protestar. De fet, gairebé tothom pensava que en Hitler no passaria d'aquestes petites annexions, que li deixaven fer a canvi de tenir-lo com a mur de seguretat davant el veritable perill per a les democràcies capitalistes, el comunisme soviètic. Al cap i a la fi, tothom sabia que el capitalisme podia sobreviure sense democràcia, en un règim totalitari o dictatorial. Un gran escriptor austríac, Stefan Zweig, va escriure al 1939 les seves memòries mentre vivia exiliat al Brasil perquè, a més d'escriptor, era jueu i ambdues coses no eren del grat dels nazis. Us recomano aquest escrit, titulat El temps d'ahir. En aquest llibre, Zweig descriu magistralment l'arribada dels nazis a Viena i com va canviar radicalment el pols vital d'aquesta bonica i cosmopolita ciutat. En recordar la lectura d'aquestes memòries, em ve al cap un fragment que em va impressionar. Zweig va sentir cert descans en saber que la seva mare va morir sobtadament al poc d'arribar als nazis, perquè així s'estalviaria de patir les mesures que els nazis havien previst aplicar als jueus austríacs. Per exemple, no poder seure en un banc dels bulevards del Rin per poder descansar després d'un passeig. El Rin de Viena havia deixat de ser un espai per a tothom, ja no hi acceptaven els jueus. Faig esment d'aquest episodi de la història europea perquè no fa gaires dies el president Obama va inaugurar un monument dedicat a la memòria de Martin Luther King, aquell pastor negre que reclamava els drets civils dels blancs per als negres. Per exemple, poder seure en qualsevol seient d'un autobús, en qualsevol banc de l'església o poder accedir als estudis universitaris sense restriccions. Ves per on ha estat un president negre qui ha culminat aquest llarg procés de reconeixement oficial de la figura d'en King. Llarg, tan llarg que no s'ha acabat encara. Ara els negres americans tenen més problemes que mai perquè la crisi ataca a tothom, però més encara a qui no ha consolidat la seva posició social i econòmica. Els negres americans són la minoria més empobrida dels Estats Units, per sota dels hispans. A més, ara ha sortit a escena un potencial líder del Tea Party que és tan negre o més que l'Obama. Es diu Herman Cain, com l'Horatio del CSI, és home de negocis i comença a ser força popular. Amb ell, en el poder, les ajudes socials es retallaran encara més. Aquest negre serà la figura simbòlica que culminarà el procés històric de tornada a la discriminació negativa vers els negres. Voldria recordar aquí la història d'un altre negre americà. Es tracta d'en Richard Drew, segurament un desconegut per a tots vosaltres. De fet, jo vaig saber qui era durant aquest estiu, no us penseu. Aquest home va morir l'any 1950 en un accident de cotxe. No el van assassinar, com el King, però la seva història ens porta pel mateix camí de lluita contra la segregació, lluita en aquest cas vinculada a la sang negra. Drew era metge i va investigar en l'àrea de les transfusions de sang. Durant els anys 30 va desenvolupar les tècniques que avui permeten conservar la sang i salvar tantes vides, i aquestes tècniques es van posar a prova durant la Segona Guerra Mundial. El cas és que, malgrat els seus esforços, els militars, com sol passar, varen ser molt conservadors, però conservadors a l'estil de Tennessee, oi que m'enteneu? Recordeu la pel·lícula La guerra d'en Hart? Un dels seus personatges és un jove pilot negre que és jutjat pels seus companys presoners en un camp de concentració alemany. Penseu que els pilots negres lluitaven per la democràcia dels blancs en esquadrons de pilots negres, perquè els blancs no admetien que lluitessin tots plegats. Doncs al Richard Drew li va passar una cosa semblant. Els militars no acceptaren la sang dels donants negres.
Només calia conservar la dels blancs. Només la sang dels blancs valia l'esforç científic d'aquest savi negre. Finalment varen acceptar la sang negra, però Drew va dimitir definitivament l'any 1942 com a responsable del programa militar, per un motiu encara més infame. En els bancs de sang dels militars, la sang negra se separava de la sang blanca, per evitar que es barregessin i que un blanc rebés la sang d'un negre. Sorprèn que aquestes actituds es poguessin donar en una gent que havia vingut a Europa per alliberar-la dels monstres que varen assassinar 6 milions de jueus. Stefan Zweig també va dimitir l'any 1942. Va dimitir de la vida. Es va suïcidar amb la seva segona esposa a Petrópolis, la ciutat del Brasil on s'havia refugiat. No va poder suportar viure lluny de Viena o de París, no poder fer vida normal, no poder seure en un banc a la Ringstrasse. Bon dia i bona sort.